A continuació té la paraula el diputat senyor Carrillo. Moltes gràcies, senyora presidenta. Senyor Gallard, m'ha agradat moltíssim la seva intervenció. Em disculparà que m'adreci al meu compatriota de comarca i de terres penedesenques, senyor Fèlix Simón, i agraeixo al grup parlamentari d'Esquerra Republicana que hagi atès la meva petició de ser avui aquí, perquè precisament, senyor Fèlix Simón, jo volia ser aquí avui per compartir amb vostè aquesta seva intervenció, que he escoltat amb moltíssima atenció, i alhora poder ser el portaveu del meu partit a l'hora d'exposar els plantejaments que volem fer, i també alguna pregunta que li agrairia que ens pogués respondre. Jo li volia donar la benvinguda, senyor Simón, en nom del grup d'Esquerra Republicana a aquesta comissió, perquè vostès representen una cosa molt important. Vostès són, altres vegades ho hem comentat, el termòmetre de la voluntat del territori penedesenc per existir dins del mapa de Catalunya com a entitat pròpia. És a dir, qui pren les decisions al territori són els ajuntaments. Per més que els ciutadans, per més que les plataformes, per més que les entitats expressin la voluntat, el que compta són les decisions que s'acorden en un ple municipal on els regidors o on els alcaldes, amb els seus vots, manifesten una voluntat. I això és el que ha passat al Penedès. Vostès han aconseguit, amb les propostes que han impulsat, amb les dues mocions que han impulsat al territori, vostès han aconseguit que aquest termòmetre de la voluntat de ser primer àmbit de planificació i posteriorment vegueria Penedès, aquest termòmetre pugés fins als 85 ajuntaments, 85% dels ajuntaments i de la població que ha expressat la seva voluntat de ser en aquest mapa de Catalunya amb una identitat pròpia que es diu Penedès. Jo li volia dir ben clar, Esquerra està a favor, defensa la vegueria Penedès, i per això Esquerra vol la llei de vegueries. Mentre parlaven estava buscant una similitud. Miri, nosaltres, jo li diria que al llarg de la legislatura, diguéssim, l'activitat legislativa del Parlament és com una mena de tren en el que el govern fa de locomotora i després hi ha tota una sèrie de vagons que són les diferents lleis que el Parlament va tramitant i van aprovant. Jo en el tren d'aquesta legislatura hi veig el vagó de l'àmbit Penedès i hi veig el vagó de la llei de vegueries en el qual també hi ha algun passatger que es diu vegueria Penedès. Esclar, han passat altres trens d'altres legislatures i jo no hi he vist l'àmbit Penedès i jo no hi he vist la voluntat de fer la vegueria Penedès. Quan el senyor Coromines abans ens explicava que cal fer les coses ben fetes, jo li diria, és cert, senyor Coromines, però és que a la tramitació de la llei de l'àmbit Penedès, que actualment està en tramitació en aquesta legislatura, a l'any 1995, quan es va començar a decidir l'actual divisió de Catalunya en diferents àmbits, vostès la van remetre a 6 àmbits de planificació, als quals li van afegir un setè, el 2001, amb la creació de l'àmbit del Pirineu. Clar, vostès es van negar en el seu moment, a que el Penedès fos àmbit de planificació. Per tant, la llei de la creació de l'àmbit Penedès està corregint un error comès per Convergència i Unió en el seu moment a l'hora de negar aquesta identitat penedesenca. Punt número 1. Punt número 2. Feia referència el senyor Simón, molt encertadament, al seu disgust per la lentitud en la tramitació de la llei de l'àmbit Penedès. La llei de les vegueries li ha passat al davant a la llei de l'àmbit Penedès. El mes de desembre ja va passar per al plenari el debat a la totalitat de la llei de l'àmbit Penedès. I aquesta tramitació d'aquesta llei de l'àmbit Penedès ha quedat endarrerida en relació a la llei de vegueries. Encara s'han de produir les compareixences en comissió. Potser que fem la feina ben feta, senyor Coromines, i que accelerem la tramitació d'aquest àmbit. Les preguntes que li volia plantejar al senyor Simón són si vostès consideren que la llei de vegueries fa possible la creació de la vegueria Penedès i si vostès valoren com un avenç pel Penedès la possibilitat que 2/3 dels ajuntaments puguin impulsar la creació d'una nova vegueria. Perquè li garanteixo, senyor Simón, que quan es va posar aquest text a la llei de vegueries estem pensant, almenys el nostre grup, exclusivament en la vegueria Penedès. Perquè, com els he dit al principi, vostès s'han encarregat de posar-li el termòmetre i de demostrar que és el territori de Catalunya on hi ha una voluntat expressa dels ajuntaments que aquesta voluntat de vegueria sigui una realitat. Moltíssimes gràcies, senyora presidenta. Gràcies, senyor Coromines.